Benvinguts a un nou episodi dels Premis d'Arquitectura de les Comarques de Girona. Avui ens trobem al Terracota Museu de la Bisbal de l'Empordà. L'estudi Escrivà Nadal, format per Joan Escrivà i Mios Nadal, ens explicaran el Premi Exaequo en Patrimoni a la categoria Arquitectures. Mios Nadal Casaponsa, arquitecta bisbalenca, és la primera dona col·legiada a la demarcació de Girona del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Ha estat professora de projectes a l'Escola d'Enginyers Industrials de Barcelona i membre del Tribunal de Projectes de Final de Carrera a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. Joan Escrivà Serra, arquitecte i enginyer industrial, ha estat professor de projectes a la càtedra de Rafael Moneo de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona i a l'Escola d'Enginyers Industrials. A més, és un prolífic i vigorós artista i dibuixant. Han après l'ofici abans de l'era informàtica. El seu camí té més de 50 anys i encara estan a peu d'obra. Han treballat sempre de manera artesanal i prop del territori que els va veure néixer. La seva activitat professional ha consistit bàsicament en l'elaboració de projectes d'iniciativa pública, que van des de la construcció d'escoles, espais públics, vivenda social o rehabilitació i transformació d'elements d'interès patrimonial. L'obra privada s'ha limitat pràcticament a encàrrecs fets per amics o per amics dels amics. A més d'edificació, varen redactar el pioner Pla de la Bisbal juntament amb un equip pluridisciplinar que protegia els valors patrimonials, paisatgístics i mediambientals. L'activisme en defensa del territori a modus d'ONG ha estat una constant en la seva carrera professional. Valors com la modèstia i la discreció han fet que mai hagin esmerçat temps en publicitar ni difondre el seu treball. Tot i això, algunes de les seves obres han rebut reconeixements en els Premis FAT o en els Premis d'Arquitectura de les Comarques de Girona, i se'n poden trobar publicacions en revistes d'arquitectura com ara On Diseño, Octágono, Domus o Arquitectes i Arquitectura. Un llarg llegat d'obra feta amb passió, esforç, talent i rigor. Sempre entre dos caps i quatre mans, que deixa la seva llavor en dos fills que en segueixen l'ofici. Aquest museu té una gestació molt llarga i molt antiga, que la va començar fa molts anys, potser 30 o 40, amb Pere Martínez Noguera, amb molt pocs calés i amb moltes ganes, i va ser l'ànima primera del museu. I es va començar, com es va poder, amb unes condicions precàries, inclús que és el que hem patit més, que no estàvem en normativa. Tant és així que es va tancar. I va passar un període molt llarg tancat i aleshores ja es va tenir que posar al dia, ja explico-ho tu. Sí, l'encàrrec va venir per això, perquè aquest museu no complia normativa i l'encàrrec era refeu-nos-el i poseu-nos-el al dia i que compleixi amb les mesures de seguretat, etc. I llavors vam tenir per fer-lo, després d'aquest encàrrec, un pressupost que just cobria això, posar-la en normativa. I tot l'altre, tot el que ha significat fer aquest museu, s'ha fet amb màgia, quasi bé, i ganes perquè ens l'estimàvem, de que quedés estupendo i fos un museu ben maco. I doncs això es va fer perquè ens va costar una fortuna arreglar els desperfectes de la teulada, perquè són molts metres de teulada, arreglar les canals que vessaven, que són molts metres lineals de canal, aïllar-la. Aïllar i sobretot no tapar l'antiga estructura, no treure la imatge que tenia aquesta fàbrica, i llavors va significar reforçar aquestes estructures dels cavalls perquè ho haguessin tingut molt fàcil tapant-los i aïllant-los. I no vàrem voler que es perdés això. No volíem que se'ns n'anés la imatge de l'antiga fàbrica. I jo crec que això s'ha conservat bé i que aquesta pobresa encara ens ha ajudat. Perquè aquests forns, que són tal com van quedar quan es va tancar la fàbrica, són molt macos, són unes peces estupendes, són
un element pedagògic per entendre la història de la fabricació de la ceràmica a la Bisbal i serveixen per petites exposicions monogràfiques i per ensenyar com anava tot plegat. Econòmicament, la despesa grossa va ser la de complir bomberos. Sí. Perquè bomberos hi ha unes normes generals i, esclar, aquí no hi ha res que cremi. I ja els explicaven que aquí no podia haver incendis perquè tot és de fang, però tot i amb això que la norma és la norma i no podia ser. I aleshores, per mantenir l'estructura, no perdre el fantasma de la fàbrica, que era molt important de mantenir-lo com a caixa del museu, doncs van tenir que fer tots uns aspersors d'aigua per aquí dalt terribles que van costar el 50% del pressupost, se'n va anar amb coses d'aquestes. Bueno, però ens ha donat unes llums, ens ha ajudat a tenir unes entrades de llum més interessants també, perquè això era un xic fosc. Sí, llavors van tenir que fer aquests exutoris, aquests forats grossos, per si mai s'incendiés el fum marxés cap a dalt. I bueno, és una mica absurd, però les normes són aquestes i es tenen que complir. I l'obra ha quedat així. Home, sí, el més important va ser netejar de les coses que no tenien cap sentit, no? De renous. A l'entrada, per exemple, a les primeres actuacions del museu, quan feia això amb Martínez Noguera, com que teníem menys calés encara que nosaltres, van acumular els serveis allà a l'entrada i aquella entrada la van voler fer grossa per poder fer les exposicions temporals. Nosaltres ho vam voler fer. Les exposicions temporals, tenien que tirar-ho tot a terra, unes parets que hi havia terribles, i tot això, l'idea sobretot era de mantenir la fàbrica, deixar-la express per poder tenir les peces exposades. Però no només l'hem deixat express per tenir les peces exposades, sinó que hem reciclat els moblets que hi havia, aquestes vitrines, aquestes. S'han recollit, de part de la direcció del museu, vitrines, jo crec, de tots els museus que s'han renovat a la comarca i se les han quedat repintades i aquí estan. I amb tota aquesta història s'ha aconseguit, per això jo deia que és un joc de màgia, fer el projecte museístic, tirar-lo endavant, fet entre nosaltres, entre la direcció del museu i els arquitectes que havien fet l'obra, o sigui que no ha sigut acondicionar l'espai per rebre el museu, sinó que hem acabat el museu. L'hem fet. I amb quatre figues hem fet uns mobles d'exposició i, bueno, i aquí està, aquí està. Aquí s'han posat en valor les antigues làmperes que hi havia. Ens hem vist obligats a guardar una exposició, una col·lecció important de ceràmica cedida per la Generalitat, que conté una col·lecció importantíssima de ceràmica de tot Espanya. I aquesta s'ha volgut, en el projecte museístic, ensenyar-la, sense que, esclar, no es pot tocar això. Llavors, aquesta sala que tenim aquí davant, amb aquesta transparència, que a més s'aprofita per ensenyar-la també des de l'altra sala, amb unes obertures a la paret que ja hi eren, doncs són aquestes intervencions que hem anat fent, que són com molt discretes, com que no tenen importància, però que sumades han anat fent aquest espai que sembla que no hi ha passat res i que hi han passat i que hi han fet moltes coses. I l'altra cosa que és important és que els forns, que és la peça important d'aquest museu, doncs els hem volgut també revaloritzar i ficar a dintre com estaven muntats, i inclús n'hi ha un, que la gent que vulgui veure el museu veurà, que entres dintre i és com si estiguessis dintre del forn, perquè la gent entengui com funcionava. Són forns de flama invertida i que tenen molta gràcia. Aquestes coses són les que una mica de la museografia hem anat amb molt poques possibilitats anar posant en valor. Això és de les peces que hem fet. I la feina sobretot ha sigut posar en valor les peces
traient tot el que estorbava i que quedi l'ànima del museu. Però si hem de dir, s'ha tocat tot, s'ha intervingut en tot, en cada racó, inclús dient això no ho tocarem gaire, però una mica ho hem hagut de tocar tot, perquè encara que només sigui netejant. Per exemple, el sostre d'aquestes sales, que estava fet amb les ampliacions de les naus, quan la fàbrica funcionava, els feien aprofitant les rajoles tarades de la producció industrial, les cremades i de tots colors. I tots aquests sostres, entre les bigues, és fet amb aquest material. Això és afumat i negre i no es veu, però hi ha un trosset que ens van arribar a les misses per poder-ho fer net, i és la mostra de com és, i que no sé si seria interessant o no un altre dia netejar-ne més tros o deixar-ho així amb el misteri. I això són les coses que sembla que no, però s'hi ha estat aquí, s'hi ha estat, i moltes hores, i un gust tremendo de fer aquesta obra, hem tingut un gustasso. Fer servir aquestes peces que estaven apilonades per aquí, perquè les guardaven, perquè aquí la sostenibilitat d'aquesta fàbrica era molt important, perquè econòmicament... També anava com al museu. Sí, estava com podien. Doncs, per exemple, els porxos que han fet aquí fora nous, que els porxos també són de recuperació d'uns antics escorxadors que hi havia aquí a la Bisbal, els vam aprofitar aquells de fusta, doncs els sobres hi hem clavat part d'aquestes rajoles que estaven aquí pilonades. I els sanitaris d'aquí també estan fets amb aquestes rajoles que tenen tota la gràcia dels rebutjos recremats, és història de la fàbrica. Bueno, i que són amb els antics esmalts, que ara ja no els fa ningú, ni es poden trobar. I a més ens alegra molt, quan venim, com ara avui, que trobem que hi ha molta activitat, que quasi bé no tenim temps no tenim lloc per posar-nos, perquè hi ha una escola que ho està visitant, s'aprofita el pati per a altres activitats del municipi, vull dir, és la joia de la corona de la Bisbal, que és el meu poble. Bueno, el museu, en principi, després d'aquestes primeres intervencions, la primera d'en Martínez Noguera, una segona que l'Ajuntament per intentar endreçar-ho una mica, es tanca, el museu es tanca, i aleshores passa un temps, anys, fins que es busquen calés per poder financiar això, perquè ja van entendre que valdria duros, però en van arribar pocs. I aleshores el vam desenvolupar en 3 fases. Una primera, que va ser el magatzem, perquè el primer que tenien que fer és tot el que havia per aquí, guardar-ho en un lloc per poder deixar la fàbrica oberta per poder fer les obres. I es va fer aquesta fase, això, i un magatzem que hi havia aquí també de la brigada, que ara és una escola, han fet una escola de ceràmica professional. Un cop feta aquesta fase, passa també un temps llarg i torna a arribar uns cèntims i llavors es fa una segona fase que és la part interior, que és la més cara de totes, també amb molt pocs calés, però jo que us he explicat això de les instal·lacions i del tinglado, i es fa aquesta fase. Passa també un llarg plaç i aleshores l'última escomesa va ser fer els exteriors, que els exteriors estaven per fer encara. Els exteriors era molt important de fer perquè tot aquest pàrquing que hi ha aquí, més un espai gros que hi ha a dalt, fora ja del recinte, eren les basses que subministraven el fang perquè la fàbrica funcionés. Hi ha una foto, que estaria bé que la fotografiéssiu a l'entrada, que es veu aquesta mar de basses de fang, que és impressionant la quantitat de fang que necessitaven per poder tirar endavant la fàbrica. Llavors, aquesta última fase va ser això, muntar aquells porxos per fer activitats exteriors al museu amb mainada que venen de les escoles, uns sanitaris que els vam posar allà a l'entrada i, sobretot, el tancament, imatge des de la fàbrica, des del carrer,
que abans no es podia fer perquè estava tancat. O sigui, els solars el tancaven, hi havia, o sigui, des de fora, des de la carretera, el museu tenia 5 metres d'ample, que era una boca que entrava... No es veia. No es veia res. Tu passaves i no es veia. Llavors van comprar un parell de solars i va possibilitar de poder fer una tanca també amb els recursos que teníem, que és aquesta, que si l'hereteu, jo crec que els agradaria. I bueno, aquest ha sigut les fases que hem fet aquí. Amb la intenció que aquest tancament del recinte fos un reclam pel museu. I jo crec que ho és. I dintre de l'espai, del pati aquest, doncs hi havia... Tenia que posar en marxa també, endreçar les 2 xemeneies i un ascensor que teníem aquí del museu que no sabien què fer d'aquesta caixa del museu. I al final, no era cap ascensor. Una filla nostra, que és arquitecta, amb uns amics seus, van suggerir de posar com si fossin cargols enganxats unes pardaleres, que són uns aparatos que existien a baix dels masos i que són els que hi ha aquí. I jo crec que tot això ha quedat bastant simpàtic. L'important és conèixer la metodologia, és conèixer la fàbrica com era i aquesta fàbrica, doncs, totes les coses que no estaven al seu lloc, fer-les fora, aquesta és la metodologia, entendre, profunditzar amb l'esperit de la fàbrica. Bueno, això és en concret, però jo crec que podem explicar una mica la nostra metodologia de quina manera projectem. Projectem entrant en el lloc, mirant-nos-el molt, intentant conèixer-el molt, això bàsicament amb tota mena d'obres, amb les de nova planta també, però amb les de rehabilitació més. I un cop el coneixes, t'hi has fet amic, has vist les coses que no te són amigues i que s'han de llançar o que s'han de modificar, i llavors comencem a projectar. I projectem amb un projecte normal, general, normal. Segurament, si no hi hagués tanta exigència administrativa, seria un projecte més lleuger que el que demanen. Però després, amb una assistència constant, contínua a l'obra, fem mils de detalls, i mils, i això també ens dona la cosa que podem tirar un xic cap aquí, podem tirar un xic cap allà, podem anar-ho fent, com si naveguéssim amb una barqueta petita. Maquetes en fet moltes. N'hem fet moltes, perquè ha canviat molt això, d'un cop. Inicialment, hi va haver un moment que figurava que tindria molts de cèntims. I aleshores ens vam embrancar a tenir unes maquetes inicials amb uns nous porxos, perquè volíem que des del carrer es veiés alguna cosa. I es van gastar. Hi ha un projecte fet, No parlem més de gastar, Joan, per favor. No, però no va poder ser. Aleshores, aquell projecte se'm va tenir que fer un altre. Abans d'arribar on hem arribat, hi ha 4 o 5 projectes que s'han anat retallant. I jo crec que aquestes retallades són bones. Sap greu perquè al principi penses que faràs no sé què. El redisseny i tornar a pensar si tornar a fer la volta sempre millora. I el procés de fer una rehabilitació, per nosaltres sempre és el mateix, és ser-hi, és fer-la in situ i sobre la marxa. Són coses més de direcció que no de projecte previ, perquè un cop hi ets a dintre, la mateixa peça t'està dient què és el que tens que fer. Projectem dirigint, diguéssim, amb coses com aquesta. I més que projectar dirigint. Per exemple, aquesta mena de cortinatge que hi ha davant de la porta que ens interessava fer per donar imatge d'entrada i tapar una façana que no ens agradava gens, això ho vam fer nosaltres. En Joan, a dalt de la bastida, amb un barret de palla perquè feia un sol que matava, amb un paleta molt trempat i un adhesiu, i jo baix, mirant-m'ho, i ara verda, ara cap allà groga, i vam fer-ho a mà. Estàs contenta de com ha quedat? Jo estic molt contenta de com ha quedat i de com s'està utilitzant, perquè, esclar, una obra d'arquitectura pot estar molt ben feta, molt ben acabada,
Però si l'usuari no l'entén, ja com si estigués malament. I aquí s'està donant molta vida a la població i l'estan utilitzant molt bé. I serveix per a la gent que vol visitar el museu i conèixer la ceràmica i el procés, serveix per a les escoles, per les d'aquí, de la comarca, no perdre les arrels, perquè això era terra de ceràmica, que ara ja no és, i per fer festes a l'estiu, en el pati, i coses interessantíssimes, i cursos de ceràmica, i performances fantàstiques de fabricar en una nit una peça i coure-la, que això ho ha fet un cervesa que es diu Pacheco i el seu equip, que són gent molt trempada. El mateix, en Pacheco. Vull dir que és un element dinamitzador de la cultura d'aquí. I llavors, si una peça que has fet té un bon ús i és ben entesa, ens agrada molt, estem molt contents. Ens agrada venir, ja heu vist quan hem entrat. Home, és una mica contradictòria que al moment que han desaparegut les grans fàbriques que hi havia aquí, ha aparegut el museu. Ves tingut que ser abans. O no. Però, diguéssim, o poder és el procés normal, que desapareixin les fàbriques per poder fer un museu. Al pròxim episodi anirem al Castell de Montsoriu, obra premiada ex aequo en patrimoni a la categoria Arquitectures, una rehabilitació de Castells Marquès, format per Ramon Castells i Eulàlia Marquès. Recordeu que trobareu més informació dels Premis d'Arquitectura de les comarques de Girona a la web premisarquitecturagirona.cat, on s'hi recullen les obres seleccionades i premiades de les 23 edicions realitzades.